rebentats, segurament els dos xicots que els veig més que el meu home. Són uns dels meus xicots favorits. Estem rebentats, però crec que estem passant un dels moments polítics més dolços de les nostres trajectòries. Perquè malgrat la faena tan gran que estem fent, recorreguem molt el país de dalt a baix, recorreguem molt València, replegant signatures, promovent aquest canvi social i polític que estem promovent, estem fent en una harmonia i una germanor que la veritat és que s'oblida a vegades lo cansat que és, però jo sí que vull insistir en el que deia Joan, no? Necessitem que ara queden 3 mesos per a les eleccions, 3 mesos menys 2 dies, necessitem que des d'ara, tots els que esteu així esta nit, que vos agraïm moltíssim que estigueu, s'incorporeu activament a ser voluntaris de compromís, en la mesura de les vostres possibilitats, però si pot ser tots els dies, millor. Si pot ser un dia a la setmana, doncs bé. I si pot ser un dia cada 15 dies, bé també, no? Per què? Perquè mireu, aquesta ciutat l'anem a omplir d'idees, l'anem a omplir de raons, perquè aquesta és una ciutat que està ja massa temps omplida de poder, d'un poder horrible, d'aquest poder que Rita Barberà exercix i ens ha convertit en súbdits quan som ciutadans. I anem a recuperar en aquesta campanya no només l'alegria d'estar en política, sinó que anem a recuperar el nostre ser ciutadans. Anem a ser protagonistes de les nostres vides i no anem a consentir que se'ns impose esta València donde vosotros os lo tenéis que pagar todo. De risses, anem a fer una política no només per als que voten, sinó també per aquells que no voten, els xiquets, els joves, els adolescents, aquells que no tenen lloc en aquesta ciutat. Anem a dir que València volem que sigui això, un lloc on se puga riure, on se puga sentir, on les infraestructures no servisquen només per veure-les des de fora, que no siguin contenidors, veritat consol, sinó que tinguin continent. Avui hem registrat una proposta per a que eixe àgora, que m'hauré sentit moltes vegades dir la clòxina, que mos ha costat 90 milions d'euros, que és la clòxina més cara del món. L'omplim amb grups de teatres, grups de música en valencià, grups amateurs que vulguin allí trencar mà, el centre d'art dramàtic, els centres de dansa, les escoles de música, poder omplir, ja que tenim la clòxina no l'anem a enderrocar, l'anem a omplir de vida, de cultura, en definitiva d'esperança, que és el que aquesta ciutat necessita des de fa molt de temps. I per tant, com estem construint aquesta ciutat per a viure-la i per a gaudir-la en tots els sentits, no només per a veure-la com a mers espectadors, com anem a olorar la nostra ciutat, tocar la nostra ciutat, sentir la nostra ciutat, com a més anem a fer-ho des de l'alegria i des d'això que nosaltres hem anomenat la política de la felicitat de tots els dies, jo crec que aquest és un moment, diguem, alegre i dolç, com els dolços que es van a repartir ara, perquè la política, per primera vegada en molt de temps, ens obri una llum i una esperança de futur que fa molt de temps que no tenim. Abans com...